També n'hi ha una xina un poc de por. També va passar així en el camí este d'ací a la Canyà, ahí en la casa Monges, esta que és de Pepe Navarro, ara, de la família, ja que té el retaule eixe ceràmic allí, al costat del camí. Això és la casa de beneficència o dels monges. Es diu aixina perquè era una de les hereues d'uno dels marquesos de Biar, de Santonges, saps? I es veu que tenia una filla, es veu que era monja, i en l'ordre que estava, pues, en l'estiu també venien a passar uns dies ahí, saps? I que era la mateixa ama del convent de Beneixama, saps? Helena Santonja. I bueno, la qüestió és que enfront n'hi ha una caseta més reduïda, que l'haureu vista, que ara l'han cercat. Per eixa casa es diu que era la casa, vivia el batlle de la Parreal, que era el que donava el que autoritzava la venda de parcel·les i de bancals. Ell és el que feia la negociació en l'interessat i marcaven els límits i, en fi, es dia el batlle. Bueno, pues vaig un dia así, en el casino d'ací, pues entra uno que no era d'ací, ni del millor d'ací del Rogle, i era per Sant Joan. I bueno, pues uno de les que estava allí, o el del casino, dirà: avui és el dia de Sant Joan. Per Sant Joan bacores, verdes o maures segures. I esta persona va dir, ja m'ha fet una bacora demà al matí. Bueno, pues que t'has menjat una bacora, pues una cosa que no té més importància. I què és? Que havia assassinat al batlle. Creu que tenia alguna cosa personal en ell i el va matar, saps? Sí. I a resultes després, quan es va saber, pues claro, el del casino diu, collons, pues si així ha vingut uno i és que li dien bacora al batlle de malnom li dien bacora. Per això va dir ell que s'havia fet una bacora de bon matí.